Nervis i il·lusió de primer dia a l'escola La Sagrera, en el retorn a les aules després de la primera fase de la pandèmia. El centre ha arrencat amb 417 matrícules. Aquest matí, però, la protagonista era la mascareta, indispensable per als estudiants de primer a sisè. El centre ha obert amb la nova normalitat, que ha significat la reformulació de classes, convertides en grups estancs. Alguns desdoblats, altres, com els dels dos últims cicles de primària, s'han triplicat. Sempre intentant mantenir o no sobrepassar massa la ràtio de 20 alumnes. A l'escola La Sagrera ha calgut ocupar alguns espais comuns, com l'aula de professors o disposar de tres zones de pati, fora de les instal·lacions. La salut al davant de tot. Al centre han d'afrontar un inici de curs difícil, especialment perquè es troben en un escenari complicat. Jo crec que les direccions hem estat soles liderant una obertura de centres molt sols, molt sense tenir l'estructura organitzativa i amb molts dubtes que ningú sabia resoldre. Inspecció tenia la mateixa informació que nosaltres i per tant no ens podia donar l'assessorament que les direccions plantejàvem. I l'ajuda de l'administració ha sigut molt minsa i penso que no han estat a l'alçada del que requerien les famílies, requerien els infants i requeríem el personal docent per poder obrir una escola. I després l'administració local el mateix, la part exterior, tot allò dels patis, ha coincidit amb vacances de brigada, amb vacances de personal que hauria d'estar treballant per això i ens hem trobat molt sols. També l'escola Ronçana ha iniciat el curs de la Covid-19 amb un pla de reobertura marcat per les mesures higièniques i de seguretat. Com a La Sagrera, sensació de primer dia entre mestres i alumnat, però també dificultats i un camí gens fàcil que s'ha hagut de superar des de finals de juliol, però sobretot durant la primera quinzena de setembre, per acabar de preparar l'inici de curs difícil. Per arribar avui doncs, ha estat tota la part complicada, no? Portem tres setmanes, no? Les instruccions del departament, que és que fins a l'últim moment van variant, no? I ens ha costat molt doncs, prendre decisions, no? dels grups que havíem de fer, perquè has de tenir present tantes coses, la ràtio, grups bombolles, els espais, nosaltres d'espais estem molt bé, però clar, està molt bé dir ràtios de 20 persones o menys, però si no tenim el personal no es pot fer. L'alumnat ha accedit avui a l'escola Ronçana per 7 entrades diferents. Prohibició d'accés a l'interior per a pares i familiars. De fet, direcció ha hagut d'atendre des de la finestra de secretaria. A dins, mascaretes, higiene, distància i protocols. En total, el centre escolaritzarà 287 nens i nenes dividits en 14 grups estables, la meitat de 20 alumnes o menys, els altres lleugerament per sobre, amb més cursos d'una línia que de dues.